Bona tarda a tothom i benvinguts a la seu de l'Arxiu Comarcal del Maresme, Can Palauet. Bé, els que aneu seguint aquest cicle de conferències, vam començar fa molt de temps i l'octubre del 2023 celebrarem el 175è aniversari del ferrocarril i hi som. I intensifiquem l'activitat cultural a l'entorn d'aquesta efemèride. Aprofito abans que res per no oblidar-me que, com sempre, aprofito per comentar o per recordar les properes cites en la que m'agradaria que ens retrobéssim. El proper 20 d'octubre inaugurem l'exposició que he fet conjuntament amb el Museu de Mataró i l'Arxiu, que per tant tindrà dues seus. El dia 20 d'octubre, a partir de les 5 de la tarda, ja tindrem les portes obertes, la inauguració formal amb els parlaments institucionals serà a les 8 del vespre, i entre l'estona que va entre les 5 i les 8 tindrem un grup de recreació històrica que vindran vestits com el 1848, no? D'alguna manera recordant allò que es va fer fa 75 anys amb l'aniversari del centenari de El 24, per tant, 4 dies després, presentarem en aquesta mateixa sala el llibre El primer ferrocarril de la península, que és una obra coral feta per Manel Cossacs, Xavier Nubiola i el que els parla, i el presentarem, com es deia, aquesta sala a les 18:30. I les properes conferències que organitzem en col·laboració amb el Cercle Històric Miquel Viada, doncs, seran el dia 16 la presentació del llibre El Chico del Tren i el dia 23 també de novembre el tren com a eina clau per adaptar al canvi climàtic. De tots aquests actes teniu els cartells aquí fora si us el voleu endur per fer-vos en memòria i si no, doncs ja ho sabeu, ho trobareu a la pàgina web del 175 aniversari, 175, 30, 30, 175, anireu a prendre les activitats, sigui les de l'arxiu, a totes les de l'Ajuntament. Aprofito per recordar que el dia 28, el dia que serà el 175è aniversari, hi haurà una gran celebració, tant al matí, amb l'arribada, diguem així, de la locomotora de Mataró, que no podríem dir que no podríem afirmar que estaria aquí si no fos per la nostra ponent d'avui, i l'acte institucional de l'homenatge a l'ofrena floral pel moment enviada davant de l'estació, i a la tarda la gran festa de ciutat que l'Ajuntament ha programat amb el vol de drons, un espectacle que val d'altra molt la pena i que aprofito per dir que ningú s'ho perdi perquè són d'aquelles coses que recordarà i d'aquí 75 anys la gent dirà «Us en recordeu el que fa quan va fer el 175?» Com ara diem, no? Aquella gent que va conèixer les festes del centenari que encara recorda aquella festa. Doncs nosaltres jo crec, estic convençut, que en el futur això ho podrem dir. Vull ser molt grat amb la Pilar. La Pilar jo no la coneixia, se tenia referències d'ella, perquè era impossible no tenir-ne, però hi vaig escriure fa molt de temps i li vaig dir «Escolta, quan s'acosti el 2023 hem de fer coses». I vam enviar un correu, em va respondre «Sí, sí, tenim presents», etc. Vam passar els mesos i finalment després ens vam posar a treballar. La Pilar, d'alguna manera ha estat l'ànima, o més ben dit, la calç que ha fet amalgamar la massa que conformen totes les entitats que han treballat a l'entorn del 175è aniversari. És a dir, jo crec que l'Ajuntament de Mataró ha fet una gran tasca central, ha capitalitzat molt aquesta feina, feines organitzatives que són les més tedioses del món, però també és veritat que no hauria estat mai possible sense els contactes i la col·laboració de la Pilar amb la Fundació de Ferrocarriles, amb Renfe, amb Adif, amb Rodalies, amb totes les entitats que han participat en aquests actes. Per tant, la Pilar és un deure, és doloros agrair-li aquesta tasca que ha fet coordinant això que s'ha conegut com el grup de sants, no perquè siguem sants i bons, sinó perquè ens reunim a l'estació de sants. A vegades la gent diu, però això és el grup de sants, doncs surten. El grup de sants és una espècie d'íntim corpòreo format per gent que representa una mica les institucions per les que treballa, diguem-ho així, i que hem cregut que valia la pena celebrar aquest 175è aniversari. En bona mesura
també contagiats per l'entusiasme, com els deia, de la nostra conferència d'avui, la Pilar, a la que jo agraeixo molt i agraeixo que ens hagi visitat, que comparteixi el seu coneixement amb nosaltres i, sobretot, doncs, aprofito també doncs, per convidar-la el dia 20, que la tornem a esperar en aquesta casa. Moltes gràcies. Sí? Bueno, volia dir moltes coses que ja ha dit l'Alexis i no les repetiré allà. Estem davant d'una persona que part de culpa, el gran èxit d'aquest 175 anys de Ciutadella, pot ser la coordinadora de la Junta de Sants, per la gestió que ha fet, sobretot de portar a la motora Mataró, que estarà a via 4 a la propera de l'estació, sobretot, també de la gestió que ha fet del tren especial habilitat de l'estació de França, amb els alcaldes, periodistes i tothom que vindrà. I bueno, aquí només no me referiré al que ha dit ja l'Alexis, que ja ho tenia de dir preparat jo, dir que bueno, estem davant d'una dona d'una gran experiència llarga, experiència ferroviària, té una bona gestió ferroviària, abans de ser la directora del Museu del Ferrocarril va ser la tinent responsable d'alta velocitat a terra distància, on va fer suport i es va crear un dels intercitis a València i a molts destins, no? I sobretot també als expressos i als tres hotels de Vic. No? Ja veurem com... Ja no hi ha cap tema que de Vic, ja veurem com quedarà. Sabem que Europa s'està movent un tema, que hi haurà subvencions per treure cotxes de la carretera, ja veurem com quedarà. És una persona que sempre és a fer costat a Mataró, ha vingut sempre a Mataró pel tema dels aniversaris del ferrocarril, sempre s'ha fet costat i quan ell s'hi va preguntar el tema del Museu de Ferroviari, què pensava ella, i ha dit que, bueno, que si es fa a Mataró, que ella demana suport tot el que pugui, de material i humà i el que sigui, no? I arribant a aquest museu, doncs continuaré, vull dir una cosa, una qüestió. La ciutat de Mataró, on va néixer el primer ferrocarril de la península, davant del promotor Miguel Viada, a Mataró tenim la Nau Gaudí, no? Que és un èxit de difusió d'art, de diferents col·leccions d'artistes, pintors, així com de la promoció de la ciutat. I així com es va aprofitar l'edificació modernista de Gaudí, una de les seves primeres obres, aquesta fàbrica cooperativa de treballadors, no? Donant-li, se va donar un ús cultural, creiem que una ciutat ferroviària com Mataró, que tothom reconeix, es podria rehabilitar l'edifici i estem d'acord amb la proposta en desús de la fàbrica d'estil Vapor Cultius Dalmau, estem d'acord amb aquesta proposta des del segle històric Miquel Viada del carrer Sant Agustí, que va ser la primera indústria a Vapor de Mataró i una de les primeres de Catalunya i Espanya, i que estava darrere de l'estació antiga de Mataró, que la van enderrocar, sempre que la van enderrocar, va donar espai podríem tenir aquest museu de ferroviària de Mataró, que es podria dir la nova ferroviària, una futura seu de difusió del transport públic, bàsicament ferroviari, on es podria fer actes, conferències, cerques de documentació, d'investigació, de memòria històrica, ferroviària o d'altres tipus. No? Tres activitats d'educació, cultura, visites d'escola pública, en general famílies i també fora de Mataró. En definitiva, únicament com podrien anat de les diferents col·leccions, peces de tota mena ferroviàries, que s'han anat en el temps recollint i sobretot amb el suport humà i material de la Fundació de Ferrocarrils, com sempre hem tingut de la Garcia, del Museu Ferroviari de Catalunya i de Vilanova, com sempre s'ha mostrat a col·laborar un centre d'aquest tipus a Mataró. També podria posar-se allà les maquetes del grup ferroviari de Mataró, tot plegat amb la col·laboració dels membres del segle històric Miquel Viada. Sabem que cal rehabilitar l'edifici pel seu propi valor històric i creiem que seria el lloc ideal per fer realitat la nau del Museu Ferroviari.
s'hauran de demanar aportacions i inversions a diferents administracions de tothom, fons europeus, Diputació, Ajuntament, Generalitat, Ministeris, però creiem que és possible fer-ho amb l'esforç de tothom. Volem fer la realitat, volem l'anar a ferroviar, volem el servei de plató. I finalment, dir que estem parlant de la Pilar Garcia, que ens farà una conferència que serà molt interessant, una mirada de viatge a través del temps. Avui dia és la directora del Museu Ferroviari de Catalunya, a Canova, i com he dit, sempre s'ha de fer costat a Mataró. I res més, quan puguis, Pilar. Bona tarda. En primer lloc, el que vull és agrair a l'Alexis, a l'Arxiu Comarcal del Maresme, al Consell Comarcal del Maresme, al Cercle Històric Miquel Biada, per aquesta invitació a transmetre el que representa el ferrocarril per la humanitat i el que representa el ferrocarril per mi. És una oportunitat que us agraeixo immensament, igual que les vostres paraules. Agraeixo immensament que penseu que he estat una persona que ha tirat com una locomotora d'aquests vagons, que tots anàvem al mateix lloc. Tots anàvem a voler posar en valor el ferrocarril, que dintre de 20 dies, bueno, 25 dies, 24, fa 175 anys. Des del Consell Comarcal, des de l'Ajuntament de Mataró, des del Cercle Miquel Biada, Renfe, Adif, Ferrocarrils, el Museu, la Federació Catalana de Mixa al Ferrocarril, tothom tenia moltes ganes de fer un homenatge a aquell mitjà de comunicació que va transformar el món. La revolució de la història contemporània ve de la mà del tren. I no és perquè jo estigui enamorada, que ho estic, estic enamorada del tren. No és només per això, és que tots podeu pensar la vostra història, i la vostra història seria molt diferent si no hi hagués hagut el tren, si no hagués aparegut el tren i persones emprenedores com el Miquel Biada, que van posar tota la seva voluntat, tota la seva estima, totes les seves forces per aconseguir el progrés de la seva ciutat. I el progrés i la mobilitat sostenible de la seva ciutat venia de la mà del ferrocarril sense cap tipus de dubte. I dic, us convido a que penseu que probablement avui no estaríeu aquí, a Mataró, si el tren no hagués arribat el 1848 al nostre país, a la península. Perquè tots, al final, som fruit de moviments d'un lloc a l'altre. Pensem una cosa, fins l'arribada del ferrocarril, la majoria de les persones que vivien a l'interior, a zones d'interior de tot el món, pràcticament no tenien possibilitats de moure's del lloc de naixement. És a dir, no podien conèixer altres maneres de fer. No podien transmetre ni conèixer altres idees. Les possibilitats de moure's i de millorar i de buscar feina fora eren mínimes. Només podien sortir amb carros, i per una gran part de la humanitat, els que tenien menys capacitat adquisitiva, estava pràcticament frenada la seva capacitat de millora. El progrés, sens dubte, ve de la mà de la mobilitat, de la mobilitat de moltes persones alhora. I què he preparat avui per aquesta xerrada que per mi
és històrica per molts motius. Perquè és el més històric, és el mes d'octubre del 2023, en un any que també ho és. Perquè aquest any fa 25 anys que em van triar per tirar endavant el projecte del 150 aniversari del ferrocarril. Jo vaig arribar al punt del museu i de les exposicions perquè es va fer a l'estació de França, no sé si recordeu, una gran exposició que es deia Express al futur. Llavors vam pensar que jo podia ser una persona, una bona persona per tirar endavant aquella exposició de 7.000 metres quadrats i també per ocupar-me del Museu del Ferrocarril de Catalunya. I aquest any s'arrodoneix un cicle que per mi ha estat molt nutritiu, he sigut molt feliç, soc molt feliç i el que volia avui a Mataró, on el meu pare va viure molts anys i s'estimava moltíssim aquesta ciutat i estic segura que ell estigui en aquest moment, estarà molt content de que avui estigui explicant el que suposa per tots, per mi, el ferrocarril, que ell també s'estima tant. Llavors, ja dic, és un dia històric, estic molt agraïda que el Mataró m'heu convidat i per això, com aquí, jo crec que quan més dones, quan més reps, més has de donar, us vaig a explicar coses que fins ara no havia explicat mai. Per exemple, què estem preparant al Museu del Ferrocarril de Catalunya per inaugurar el dia 27 d'octubre, el dia d'abans, què és el que estem preparant. No ho he explicat mai, encara. Llavors, jo crec que avui em sembla que és el millor lloc per donar a conèixer el viatge que hem preparat a través del temps. I volia començar aquest viatge, aquesta imatge és ben xula, m'agrada molt, ha sigut tot un encert, Pilar. És una imatge que reflexa passat, futur, perspectiva, la línia més històricament bonica que hi ha a tota la península, sense cap tipus de dubte. Aquesta línia és patrimoni de la humanitat, la línia. I el tren del centenari, que aquí tenim una il·lustració del tren que cuidem, que conservem a Vilanova i la Geltrú, ja sabeu que és una rèplica de 1948 i podeu estar ben tranquils que està molt cuidada i sempre oberta perquè vosaltres vingueu a gaudir-la. Els primers diumenges de mes es continua engegant i maquinista i fogoner expliquen com funcionava una locomotora de vapor i en quines condicions treballaven maquinistes i fogoners durant el segle XIX i començaments del segle XX. Aquí, en aquesta sala, tenim la persona que durant molts anys va ser el maquinista oficial de la locomotora Mataró, Jordi Valero. Moltes gràcies per venir. Doncs comencem el viatge. Amb aquesta imatge podeu veure Jordi Valero a sobre de la Mataró, engegada al Museu del Ferrocarril. Com els anys centenari? És de 1948 la rèplica. A veure, comencem viatge des de... A on està situat? A on està situat el Museu del Ferrocarril? En unes antigues, com sabeu, crec que la majoria de persones, en unes
a les primitives instal·lacions ferroviàries de Vilanova, amb un dipòsit i amb uns tallers. Aquí podeu veure com era l'edifici original de Quart de Corona, un edifici de Quart de Corona on es guardaven les locomotores després de fer viatge, s'aparcaven, es feien les tasques de manteniment per part de maquinistes fogoners i dels equips que estaven als tallers. I després veieu el segle XXI com és ara, que és un espai expositiu d'Estar a la Rotonda, d'estar la col·lecció, una de les col·leccions més importants de locomotores de vapor que hi ha a tota Europa. Per què és de les col·leccions més importants? Perquè tenim 25, però no és només per a un nombre, sinó perquè reflexa tota l'evolució tecnològica des de la primera, que seria aquesta rèplica, però també tenim la primera original, que és la Martorell, que és de 1854, fins la Micada de 1975, que va donar, que va tancar l'era del vapor. Això és tan important, aquesta col·lecció de locomotores. De dipòsit, aquí veieu com era quan estava en funcionament. Era un espai productiu molt gran, que es va situar, en podeu, podríeu pensar, i per què estan aquestes instal·lacions i aquest museu a Vilanova i a Geltrú i no estan a Mataró? Seria una pregunta, a dir. Doncs el motiu és perquè el ferrocarril de Barcelona a Vilanova es va construir 33 anys després que el Barcelona a Mataró. És dir, tota l'experiència, arribar als últims, té moltes avantatges. És que tot el que s'ha après i tot el que s'ha incorporat i totes les errades que s'han fet, tens possibilitat de canviar-les. Llavors, en Francesc Gomà, que va ser com el Miquel Viada, una persona que també va decidir, quan va tornar de les Amèriques, va decidir dedicar tota la seva energia, tots els seus diners, totes les seves influències a que el ferrocarril arribés a la seva ciutat. Que arribés a la seva ciutat i portés el progrés per moure les mercaderies, per exemple, per moure les persones. Pensem que no es veia bé la possibilitat de fer un ferrocarril de Barcelona a Vilanova, ningú la contemplava perquè Vilanova està a 15 quilòmetres de Vilafranca. I a Vilafranca ja arribava el tren des de 1865. Llavors, per anar a Tarragona i ficar-se després cap a Saragossa, no hi havia necessitat d'una altra línia, només a 15 quilòmetres. A qui l'interessava? L'interessava la gent, a les poblacions que estaven a litoral i especialment a Vilanova i a Geltrú. Que us recordo que igual que Mataró o que Terrassa, que Sabadell, eren ciutats amb un teixit industrial molt important, que no podia treure Vilanova les seves mercaderies de la ciutat, bueno, les traien per Vilafranca, de Barcelona, de Vilanova a Vilafranca, amb carro es trigava 9 hores. És a dir, per treure les mercaderies, els tèxtils que es fabricaven a Vilanova, es trigava 9 hores a anar a Vilafranca a buscar el tren o per cabotatge, que era una altra possibilitat, per vaixell des de Vilanova fins a Barcelona. Llavors, Francesc Gomà i Ferran va pensar que la solució real per aconseguir el progrés de la seva ciutat, la consolidació del teixit industrial, era que arribés al tren. Llavors va decidir reservar un espai molt important de terreny per instal·lar ja un centre productiu, un centre on hi hagués tallers, on pogués haver un dipòsit de locomotores, de tal manera que es donés feina a la gent de la ciutat i que també fos un pol d'atracció econòmic i social perquè vingués gent de fora. I aquest és el motiu, perquè 33 anys més tard va veure que aquesta possibilitat del voltant de l'estació crear uns tallers
i fer una reserva d'espai important permetria també que el ferrocarril pogués donar feina als viatgers i a més atreure altres professionals del món del ferrocarril. Aquí veieu, ja passat el 1967, en quin estat tan lamentable estava el dipòsit de locomotores, i el 1972 es tanca les instal·lacions de ferrocarril, perquè hi ha aquelles instal·lacions, per exemple, el pont giratori, que és el pont que està al centre, no hi cabien locomotores de més de 23 metres, havia caigut molt la funció de tracció a vapor, i eren altres traccions com l'elèctrica o la dièsel, i llavors es va fer un congrés organitzat per l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Barcelona, la SOCI, un congrés, el Congrés del Moró. És un congrés de modernisme ferroviari que es fa cada any, i llavors es va fer a Barcelona, i un grup de nois joves amb moltíssima empenta van pensar, entre els que es trobava Jordi Valero, van pensar que aquelles instal·lacions podien ser un bon lloc per reunir allà una col·lecció de locomotores de vapor. Llavors, amb ajuda de Renfe, van anar a buscar locomotores de vapor a diferents llocs i les va posar en aquestes instal·lacions que estaven abandonades i va fer una exposició per als modernistes europeus presentant el que hi havia en aquell moment, que hi havia moltes coses que s'havien quedat aturades, i van fer una gran exposició, que va ser l'exposició del Moró, que va ser la gènesis del futur museu. Durant un any van estar ensenyant, obrint aquella exposició de locomotores, una sèrie d'aficionats. I després de passat un any, més o menys, no, Jordi? No, una mica més d'un any, es va tancar i es van quedar totes aquelles locomotores allà dintre, sense ningú que s'han ocupat directament, i amb moltes herbes, gats i de tot. Fins a l'any 1980. L'any 1880 es comença a parlar de la possibilitat de fer la celebració del centenari de la línia Barcelona-Vilanova, era el 1981, llavors es va pensar la possibilitat de, amb aquelles instal·lacions que s'havien quedat abandonades però que hi havia tota una gran part d'aquelles locomotores que s'havien anat a buscar a diferents llocs, que es podia crear un museu del ferrocarril a Catalunya, amb aquell espai. I van fer un conveni Generalitat-Renfe, que després es va afegir també a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. La idea era fer un consorci. Consorci, sabeu que són tres entitats, tres organitzacions que es fan càrrec de la gestió d'un museu i es reparteixen les tasques que s'han de fer. En principi era la Generalitat l'encarregada de fer un pla arquitectònic per convertir el dipòsit de locomotores de vapor en un museu. L'Ajuntament posaria les persones per explotar-ho, la gestió per l'obertura de l'espai, i Renfe s'encarregaria de la restauració de les locomotores i dels vehicles que hi havia allà, i de portar altres vehicles. Es van enfadar. Això que hem fet nosaltres al grup de Sants, que ens entenem també, que ens respectem tant, que ens escoltem i que col·laborem, i que per això hem arribat a on estem arribant, no ho vam saber fer bé. Llavors es van enfadar i va quedar tot a mitges. Al final, el 1990, quan s'havia fet per part de la Generalitat la restauració del quart de corona de l'edifici que hem vist, sabeu el quart de corona, que és un quart de corona
d'arquitectura modernista, modernista, d'arquitectura industrial modernista catalana. Això, Generalitat havia fet aquesta restauració, Renfe havia restaurat els vehicles amb gent dels cellers, també l'Ajuntament amb una escola de formació professional va fer restauració d'alguns cotxes, doncs s'obre una mica a les braves per la voluntat del director de Renfe en aquell moment, que era molt bravo, i per la... No, és que l'història és així, és veritat o no? Era un basc que era molt bravo. I l'alcalde de Vilanova i la Geltrú era cosí germà, en català. Deia, no sé com es dirà, i li van fer tot, i ho van obrir. Van obrir, i potser s'havia de fer així, perquè probablement si no ho haguessin fet així no estaríem avui aquí. Però la realitat és que des de 1990 fins a 1992-93 ni va tenir pressupost, ni va tenir persones assignades. Es va obrir amb una persona de l'Ajuntament que venia i obria, que era un Sergi o una persona, un jubilat de Renfe, boníssim, una persona era de camp de material, Ricardo Campo, Ricardo Campo, que era una persona estupenda però sense recursos, el Manuel Ramos, que és era un aficionat en aquell moment del món del ferrocarril, però de manera voluntària. Així van estar uns dos anys i mig, una cosa així, que jo no acabava de sortir-se'n de cap manera, perquè era com una mena, vull dir, havíem fet una petita remodelació, però allò no era un museu. Fins que l'Ajuntament ja diu que ja no pot continuar ajudant i es queda a Renfe amb el museu. I llavors diu, no sé de museu, jo em dedico a operar trens, però jo de museus no en tinc. I llavors li va dir a la Fundació dels Ferrocarrils, que és la que ara gestiona el museu, que se n'encarregués de la gestió. Què és la Fundació dels Ferrocarrils? És una fundació cultural, patrimonial i tècnica que es dedica, entre d'altres coses, a la custòdia del patrimoni ferroviari de Via Àmplia. Ja tenia, llavors, ja gestionava el Museu de Madrid i llavors li va encarregar també que gestionés el Museu de Vilanova sense pressupost. Però el que va fer en aquell moment era designar una petita organització, més o menys professional, petitíssima, primer una persona, després eren dues, i un petit pressupost. I amb això va començar la Fundació a gestionar el museu el 93. I els primers anys doncs, va ser convertir. Jo el que us vull transmetre és que ha estat molt complexa, és molt complexa convertir unes instal·lacions ferroviàries dedicades al vapor, amb tot el que suposa, convertir-les en un museu del segle XXI, un museu accessible, un museu atractiu. Ha estat, és molt difícil. Perquè amb totes les instal·lacions no ho afavoreixen, hi ha uns fosats molt importants, escales, vies, tot ple de carrils per tota la part de la rotonda que la gent s'ensopega, continua ensopegant. I això fa que no sigui fàcil aquesta gestió. Jo vaig incorporar, aquí veieu unes imatges del que era inicialment el museu. Aquí veieu com era l'entrada, esteu? Sí. Com era l'entrada del museu, els inicis, que estava el tauler, aquí un espai dedicat als nens, i la primera biblioteca que vam fer. La primera biblioteca vam comprar les taules
més... Deia la persona que es dedicava a documentació que era de merendero. I tenia una mica de raó, però és que no podia. I aquests mobles tan preciosos que veieu aquí va ser per la complicitat del món, de les persones del món del ferrocarril. Aquests mobles, hi havia un senyor que es deia Rafael Bonachena, que estava a infraestructura i un dia va trucar i em va dir: tenim uns mobles aquí preciosos que són de l'antic Consell d'Administració de la companyia que havia fa anys de Renfe, una de les més importants que hi havia a Catalunya, que era NC de Madrid, Saragossa, Alacant. I tu la voldries? Clar, home, és clar, són uns mobles que són història viva del ferrocarril. I llavors per això tenim ara aquestes taules de merendero. Ens van donar una taula preciosa que era una reunió a l'Eduard Maristany. No sé si sabeu que el president de NCTA era Eduard Maristany. Eduard Maristany és una de les persones més visionàries i exemplars que han existit al món del ferrocarril. Amb ell li devem, entre altres coses, l'estació de França, el túnel de l'Argentera, i una certa vertebració i planificació de les rodalies de Catalunya. Perquè al final les primeres línies van sortir per iniciatives com la de Mataró, Barcelona-Mataró, Barcelona-Vilanova. Eren emprenedors, empresaris, comerciants, que el que feien era portar a la seva ciutat el ferrocarril bàsicament per interessos econòmics. Llavors, durant el segle XIX hi ha moltes línies que es van crear però no estan connectades entre elles i tenen, de fet, diferents estacions a Barcelona. I llavors, a l'Eduard Maristany, que hi havia una altra companyia, no em vull estendre en això, però només un moment, perquè sí que la figura d'Eduard Maristany crec que cal que fem una reivindicació del seu paper tan important. Abans de NCTA estava TDF, que era Tarragona-Barcelona-França, que era una companyia català de ferrocarril que va ser absorbida per aquest Madrid-Saragossa-Alacant. Però sempre, quan va ser absorbida, va mantenir la xarxa catalana una identitat pròpia. De fet, aquest quart de corona, aquesta edificació que hi ha al Museu del Ferrocarril, que us deia que és d'estil modernista, industrial modernista, ja es fa l'època de l'Eduard Maristany a NCTA. Vull dir que és una figura que és molt interessant i que dintre del Museu del Ferrocarril i de tota la història ferroviària de Catalunya cal reivindicar. Aquí veieu el que era i el que és ara. Aquesta és l'entrada, aquesta és l'actual, aquesta és la recepció durant molts anys. Jo vaig arribar al 98 i aquestes obres es van fer a l'any 2017 i 2018. Aquesta és la part infantil. Aquestes il·lustracions que veieu al fons i aquestes d'aquesta altra. Aquest espai es diu l'estació petita de Vilanova. I hi ha les il·lustracions d'una persona que també tenim avui aquí, que és una il·lustradora fantàstica i meravellosa, que es diu Elena Feliu i que viu al Masnou. Vull dir que també hem portat part d'Elena, que et vegin. El Maresme al Museu del Ferrocarril. Ho recomano molt que vingueu perquè és un espai molt acollidor. I aquí la biblioteca actual, amb aquesta taula on es reunia l'Eduard Maristany i la seva gent. El que us deia és que
arribar d'aquí a aquí, doncs, fins a l'any 2016, jo no vaig arribar a l'any. Va costar, ja em veieu a mi, no? Em veieu que soc una mica així. Bueno, amb força, amb ganes, amb apassionament, sempre he sigut igual. I a més, obstinada quan veig que una cosa val la pena. Llavors, això és una meravella. Jo vaig arribar el 1 de juny de 1998 i recordo aquell 1 de juny de 1998 donant una volta a la rotonda i pensant com puc ser una dona tan afortunada a la vida de gestionar un espai tan meravellós. Això faré que sigui a l'espai de referència d'Europa del ferrocarril, perquè té tots els ingredients per ser-ho. Doncs no sabeu el que ha costat. És una cosa. Per molts motius. Hi ha molts motius que expliquen com ha costat que tirar endavant aquest projecte. Però jo veig, vull dir que ja veureu el que tenim previst i el que s'inaugura el 27 d'octubre. Perquè la qüestió és tenir un propòsit. I un propòsit i acció. Ens hem de posar en acció i nosaltres estem sempre en acció. Oi, Francesc, que estem sempre en acció? És que ha vingut també un company del museu. Nosaltres som homes i dones d'acció. Aquí veieu el rematador, el bon giratori, el que donava voltes, aquí com era el començament, la zona d'entrada, com era que hi havia un parc que ens va cedir Ferrocarrils de la Generalitat. I això és la part de darrere, que estava pràcticament buida i hem creat un espai dedicat a les mercaderies. Els museus del ferrocarril, les mercaderies pràcticament no tenen espai. I nosaltres pensem que les mercaderies tenen tot el sentit, perquè si no transportem mercaderies, si en el seu moment el ferrocarril, el paper aquest tan determinant que va tenir va ser per al transport de mercaderies. I aquí tenim un espai dedicat a les mercaderies, que expliquem la història de les mercaderies a Catalunya, del transport. Ens va costar també molt fer perquè no hi havia requerida documentació. Aquest parc estava al centre de la rotonda l'any passat, a la part dels dipòsits d'aigua, també hi ha dit que això va ser un regal de Ferrocarrils de la Generalitat per insistència nostra. I aquí es veu una visió del museu i aquí la Mataró, que com veieu és la nostra niña bonica. Aquí unes altres imatges on es poden veure la construcció, per exemple, d'aquest espai que és la nau panoràmica. Això es va fer l'any 2018. És una nau on es fan exposicions temporals, però també serveix per altres coses. Aquesta és la nau on es farà el viatge en tren, en el tren del temps. Amb aquesta nau que estava així, però de fet aquesta nau quan vam arribar no era del museu, però nosaltres també amb voluntat vam això. Vam aconseguir que vingués cap a nosaltres. Recordes, Jordi, com estava aquesta nau? Era el traster o el taller de Vilanova. Perquè aquí, a darrere d'aquí, a darrere d'aquestes portes, no ho he dit, hi ha el taller, el gran taller de reparacions d'unitats de rodalies. Llavors, el taller, totes les coses que li sobraven les portava aquí. Estava tot ple de carga. De coses que de cascos, en general. I ara, doncs, ara és així, s'ha fet una intervenció molt important, tant amb aquesta com amb aquesta. I com s'ha aconseguit? Doncs, igual que totes les dones, amb molta obstinació, amb ganes i amb un propòsit al cap. I vam aconseguir, primer, ens va ajudar un diputat de Vilanova, el Carles Campuzano, que ara està de conseller de drets
humans. Jo crec que és així. No? És el conseller de drets socials, sí, que fa això. Sí, sí. Doncs, ell és Vilanoví, va venir al museu i va dir: aquest és un actiu superpotent de Vilanova i jo faré tot el possible per ajudar-vos. I la veritat és que els primers diners que van arribar, perquè la gestió normal, la gestió del museu, els diners corrents, diguéssim, es posava a la fundació. Nosaltres generàvem també les entrades, però bueno, els diners corrents, però no donava, no hi havia diners per inversió. Llavors, ell va aconseguir els primers diners, amb els primers que vam rebre, el que vam fer va ser fer projectes arquitectònics, perquè ens van dir al Ministeri que per aconseguir el 1,5% cultural, hi ha un programa de 1,5%, ara del 2% cultural, i ens van dir que si no teníem projecte mai aconseguiríem que ens donessin els fons del 2% cultural. Llavors vam fer projectes, vam fer també una petita remodelació, i amb els anys, quan la sort va passar per davant de casa, a vegades la sort passa per davant de casa. I jo crec que has d'estar preparat. Si no estàs preparat i concentrat, pot passar i passar llarg. Però nosaltres, com estàvem en un tal, doncs va passar i brum, com tu dius, Alexis. No va passar de llarg. I vam aconseguir, hem aconseguit entre el 15, 16, 17 i 18, 3 milions d'euros. I amb aquests 3 milions d'euros i els diners que també ha posat la Fundació per acabar de remodelar, doncs jo crec que s'ha fet una atenció prou interessant, que ara és la que arrodonirem. Què és el museu en l'actualitat? En l'actualitat, nosaltres, quan jo vaig arribar al museu, érem 3 persones. Eren 3 persones, una la persona responsable de comunicació, una altra que portava administració i secretaria, i jo. I ara, de mica en mica, hem anat aconseguint una organització professional, amb persones professionals molt compromeses amb la seva tasca, i hem creat 4 àrees bàsiques de funcionament: una àrea de comunicació i educació, una àrea de conservació. Des de l'1 de setembre d'aquest any tenim un tècnic en conservació. Fins aquest any no ha estat possible. Hem trigat moltíssim a aconseguir un conservador, que és una figura cabdal dintre d'un museu. Una àrea de documentació i una àrea d'administració i de comercial. Què fa l'àrea de comunicació i educació? Doncs des de preparar les activitats per les escoles. Avui hem tingut una escola de l'Institut Miquel Diada. Avui hem tingut 50 persones de l'Institut. El Francesc els ha fet de visita en grup. Francesc, que et vegin a tu també. Perquè al final, que aixeca-li la mà. Al final, tu pots tenir molta obstinació, pots ser molt cabú, pots tenir carisma, pots ser tal, però si no hi ha persones al voltant que prenen el testimoni, que tiren endavant, que ajuden, és impossible. L'equip, el museu, no seria possible sense les seves persones. És impossible. La Pilar té la capacitat que té. El museu és el que és perquè hi ha unes persones al seu equip i perquè té una altra joia, que ara us ensenyaré, que és una associació de socis i col·laboradors del museu. En Jordi Panero no ha format mai part de la plantilla del museu. Ell estava com a voluntari. Tenim quasi una 50 de voluntaris, que ho són perquè estan compromesos
amb el món del ferrocarril perquè creuen en el projecte del museu, de la casa dels trens, que nosaltres li diem. I ja, ja dic que el que nosaltres fem, jo avui explico el que hem fet i el que ha suposat, però tot això és fruit de la intel·ligència col·lectiva, de l'esforç col·lectiu. Una persona no aconsegueix res si no aconsegueix seduir, integrar, cohesionar, i nosaltres ho hem aconseguit. Bé, aquí veieu amb una monitora del museu a l'estació petita de Vilanova fent un taller, que són les coses a les que es dedica l'àrea de comunicació i educació. Ens dediquem moltíssim, tenim una especial voluntat de ser accessibles no només físicament, sinó cognitivament, sensorialment. Llavors hi ha una tasca molt important per part de l'Anna, que porta l'àrea de comunicació i educació del francès, per arribar a tot tipus de públics i que totes les persones tinguin les capacitats que tinguin, puguin entendre el que suposa el món del ferrocarril i aquest paper tan important. I el plaer de viatjar. És una exposició tan meravellosa, us la recomano. Està dedicada al ferrocarril, a les arts i a la literatura catalanes. L'ha fet el Jordi Font Agustí, que és una altra d'aquelles persones col·laboradores. Ve aquí? El vau tenir. I us va explicar, i va parlar de les arts, i que és un, a més, és molt bon comunicador, amb la qual és una persona també, d'aquelles persones que dèiem que el museu no seria res sense totes aquestes persones que formen part del seu univers, de la seva família. Per exemple, l'Eduard Martínez, que està sentat aquí a primera fila, és una persona estimadíssima per nosaltres. Ell treballa en una escola a Terrassa amb persones amb diferents capacitats i des de fa uns quants anys ens ajuden aquests alumnes amb un petit obsequi que donem al Dia d'Acció de Gràcies. Que no és el Dia d'Acció de Gràcies d'allà, no. És el nostre dia amb el que agraïm això, el patrimoni humà, la seva aportació al funcionament del museu. Llavors, a l'Eduard, doncs amb els seus alumnes, ens ajuda. I després a l'Eduard, no només ens ajuda amb els seus alumnes, sinó amb el seu valent, amb la seva manera d'estar al món. També ell ha tirat endavant la colònia ferroviària de Sant Vicenç de Calders. Si la colònia ferroviària es coneix és perquè ell també es va obstinar en que valia la pena donar a conèixer el que eren els poblats ferroviaris. I el poblat ferroviari, en concret, de Sant Vicenç de Calders, perquè ell també creu que les persones són el motor de la vida del ferrocarril. Gràcies per venir, Eduard. Ara de conservació, amb aquesta persona que s'ha incorporat el 1 de setembre, doncs, està fent ja una tasca important, una persona amb coneixement, jove, gaire jove, estem encantats. Inventaria, donarà criteris de restauració als voluntaris, que és un professional de la conservació i de la restauració. L'àrea de documentació és molt important per nosaltres. Hi ha un fons importantíssim. Hi ha un fons importantíssim i hi ha una persona que s'ocupa, l'Anna Sabanés, que és una documentarista xilena fantàstica, i després hi ha, com dintre de l'àrea dels voluntaris, doncs deu haver-hi com 5 o 6 voluntaris que es dediquen a identificar els elements, les fotografies, identificar on es van fer determinades fotografies. És a dir, si alguna vegada tenim que fer el tipus de treball, doncs és el millor lloc on podeu anar. Mira, aquí hi ha una alumna que crec que vol fer un treball, oi? Sobre la història del ferrocarril. Mira, és que són una mica bruixa. I llavors,
doncs has triat, primer, has triat el millor que podies triar, que és estudiar diferents parts del món del ferrocarril i el millor lloc, a la casa dels trens, ja veuràs. Després parlo. I després l'àrea d'administració i comercial, que aquí veieu, doncs, es lloguen els espais, es lloguen, es fan tasques, per exemple, ara que hem de posar panells solars per aconseguir un museu més sostenible, es fan operacions de tot tipus aquí, clar, moure un vehicle no és com moure un càrtic, vull dir, no és el mateix ser tenir un museu de càrtics que tenir un museu de ferrocarril. Per moure les coses es necessiten grues, es necessita de tot. I portar-la a Mataró. A Mataró. Difícil? Difícil. Jo, la veritat és que em fa molta il·lusió, però està resultant una tasca, inclús portar-ho per carretera, molt complexa, perquè clar, són elements que, a més de ser molt valuosos, amb el qual s'ha de preservar, s'ha de conservar, s'han de cuidar, són difícils. Moure aquestes locomotores o aquests cotxes no és gens fàcil. Tenim un trenet, aquest, que li diuen a l'ou, que van fer els mecànics, un taller, perquè la gent de Vies i Obres poguessin anar al punt quilomètric. Aquest trenet, aquest ou, es mou per la via de contorn del museu. Tot això ho fan els voluntaris del museu. Aquestes persones que veieu a Barnilla són voluntaris del museu, que venen els diumenges. La clau perquè giri el món són les persones. Perquè giri el museu del ferrocarril són les persones. I no hi ha una altra. Llavors jo vull agrair a totes les persones que fan possible això, la seva dedicació amb el seu esforç que el museu té a la mà. Ja veieu que arriba molt, que tenen una característica, que són feliços, no? Que esteu més o menys bé, francès, ho som. Bueno, el museu de tot, això és tot el que té. Ara no ho sap ningú, és que, bueno, ara aquí té el museu i vosaltres ara. Com volem que sigui el museu a partir del 28 d'octubre? Volem que sigui un museu accessible, que sigui sostenible, que sigui atractiu, seductor, emocionant, que mostri el paper que ha tingut el ferrocarril i la seva gent. Les professionals del món del ferrocarril i també els viatgers. Moltes vegades els museus del ferrocarril el que els passa és que estan massa, des del meu punt de vista, que tu estàs equivocadíssima, segur, des del meu punt de vista estan a vegades molt centrats en temes tècnics i s'obliden que si es mouen els vehicles, si s'han construït, si s'han inventat, si s'han millorat, és perquè hi ha hagut persones darreres que han fet possible això. Les rodalies, jo crec que tothom sap que no sempre va bé. Això jo crec que molta gent d'aquí i de fora diu que la rodalia de Mosca no va bé. No us podeu imaginar la quantitat de gent que hi ha a darrere dels trens perquè circulin cada dia els professionals que es necessiten. La dedicació que es té per al món del ferrocarril. No us ho podeu imaginar. Hi ha moltíssimes persones que, perquè vosaltres imagineu tota la xarxa de rodalies, tota la xarxa del metro, no. És que tren no és només la xarxa de rodalies. Tren és el metro, és tren. Tren és ferrocarrils de la Generalitat. Si tot això s'aturés un dia, seria el caos més absolut conegut mai. Que el paper que representa el món és brutal i el valor i aquest
aquesta valoració jo crec que l'hauríem de tenir molt més present. Malgrat ja dir que sabem que les coses són millorables i estic, bueno, sé que hi ha moltes persones que es dediquen des de que s'aixequen fins que se'n van a dormir a pensar com millorar els processos i el sistema ferroviari. Què tenim entre mans en aquest moment? Doncs entre mans en aquest moment tenim un nou espai educatiu que es dirà Espai Ferrocarrils, perquè una part del patrocini i de que sigui possible és perquè Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya ens ajuda. Encara el tenim sense vinilar, encara no està obert, i inaugurem el Dia de l'Infant, dels Drets de l'Infant, que és el 20 de novembre. El 20 de novembre inaugurarem aquest espai que està pensat per fer tallers per als grups que venen al museu i tindrà, diguéssim, s'incorporen recursos digitals i tecnològics per ajudar i perquè els alumnes se sentin identificats amb aquest món i poder explicar el millor possible i arribar al millor possible amb ells. Això és una part del viatge en tren, en el tren del temps. Nosaltres, a les naus històriques que hem restaurat, recordeu abans una nau que estava feta un desastre, que després amb el 1,5% es va restaurar, recordeu que estava tota blanca, tota mata? Doncs ara estem posant una sèrie d'elements i de recursos, multimèdia, objectes, tota una museografia que permeti fer un viatge en el tren del temps, des del passat fins al futur. Això és una primícia. Ningú ha vist què és el que era. I a mi em feia molta il·lusió aquest 4 d'octubre compartir amb vosaltres que patim molt per arribar al dia 27, que patirem molt, perquè estem posant tot el nostre cor, tota la nostra dedicació per arribar a dins. Aquí veieu uns elements que surten. Aquí hi ha com una mena de fustes i d'aquestes fustes surten uns elements que tenen, que és com la continuació d'aquestes fustes que van posar els arquitectes. Els arquitectes que van fer aquesta recuperació, l'arquitecte era el mateix, va ser el mateix, que va restaurar, que va fer la reforma de l'estació de França, José Ramón Pastor, de 1992. I a nosaltres ens va semblar que ell que havia, i va tenir el premi Brunet, sí, Brunet no és una colònia, sí, el premi d'arquitectura és important, el va tenir per la remodelació de l'estació de França. Llavors ens va semblar que podíem remodelar aquest espai per fer un espai expositiu excepcional. Llavors, clar, a mi el que li agradava molt és que es veiés aquella nau, aquelles imatges que heu vist de la nau supermaca, oberta, aquell espai d'un espai fosc, era un espai superfosc, la gran nau. Va fer la llum i després ho va fer amb unes línies molt minimalistes, diria, no sé si és potser la paraula més indicada, molt elegant. Llavors ella el que pretenia era que no poséssim coses al mig. Llavors el que va fer va ser posar al voltant del... Això tampoc es van dir, però jo us ho compareixo. Ell el que va fer va ser posar al voltant de tot el perímetre de la gran nau aquestes fustes perquè pengessin quadres o banderoles o el que volguessin, de tal manera que la resta es quedés net i es pogués veure la seva obra. Però resulta que nosaltres, les nostres vides eren les altres, perquè nosaltres pensàvem que en aquest espai que s'havia recuperat havíem això, d'explicar quin paper havia tingut el ferrocarril i tindria el ferrocarril, fer un viatge amb el temps. Llavors aquí veiem com surten
Es va fer una licitació, es va fer una licitació i es van presentar diferents projectes. Nosaltres vam donar la base del projecte, que és el que volíem explicar, i aquesta va ser l'opció guanyadora, que és una empresa de museografia que es diu Intervento, i que el que està fent és com si sortíssim d'aquestes fustes aquests elements. Serà un viatge en el temps que començarà a les 6 del matí i acabarà a les 9 del vespre, i amb tot de colors, colors des dels taronges de primera hora del matí, els grocs, els blaus, i després anar fent com tota una evolució de colors amb aquestes fustes i amb aquests suports de monitors, fins a arribar al vespre, que és ja el futur del ferrocarril. El que proposem és fer un viatge. Aquesta frase que hem posat aquí, buscar batets, vaig trobar passatgers, és el leitmotiv de l'exposició. Això va de persones. De persones que agafen trens, de persones que fan possibles trens. Amb aquests monitors hi haurà diferents professionals del ferrocarril que explicaran la seva història i què fan dintre del ferrocarril. Aquí hi haurà una projecció d'un documental destinat a mostrar com serà el ferrocarril del futur. Què es pretén? Com es busca una mobilitat sostenible a través del ferrocarril? Com contribuirà el tren a aconseguir un món millor? Aquí veieu dues de les locomotores que es conserven dintre d'aquest espai. Hi ha dues locomotores, la Caldes, que la Caldes va ser la primera locomotora que va construir la maquinista de Cresta i Marítima al nostre país, a Barcelona, la Barceloneta. I va ser la primera locomotora que tenim. Al museu, i la volíem també reservar i sacralitzar en aquest espai. I després aquí, a sota del tronc grua, una altra petitona que volíem penjar del tronc grua, però que al final no penjarem perquè patirà massa aquest tronc grua, que és de 1880. I després un simulador de conducció, perquè grans i petits facin de maquinistes de trens d'alta velocitat. I aquí veieu unes simulacions que ens van fer uns renders, que ens van fer els de l'empresa Intervento, per veure com serà el museu del ferrocarril del futur. És a dir, que a partir del 27 de la tarda, això que veieu serà una realitat. Us donarem un flyer que hem portat
perquè ens aporteu a casa informació sobre aquest viatge en el tren del temps que ens agradaria moltíssim que vinguéssim a veure. A partir, es farà una inauguració el 17 de la tarda i el 28 s'obrirà al públic amb jornada portes obertes perquè el 28 de... El 28 és el dia de la celebració. Jo no estaré a la casa dels trens el dia 28 perquè estaré aquí a Mataró amb tots vosaltres celebrant aquesta diada. Després, abans que marxeu, us donarem un flyer que ha sortit avui del forn. Quin és un altre projecte per nosaltres importantíssim i que ens agradaria aconseguir? Cobrir tota la resta de la rotonda perquè es fan malbé, perquè es deterioren moltíssim tots els vehicles que estan fora el descobert. Aquesta és una... és un propòsit i un objectiu que ens hem marcat des de fa molts anys, que ens està costant també una barbaritat. La idea és treure, publicar un concurs d'idees i aquest concurs d'idees que es presenti diferents arquitectes i a l'arquitecte que faci la proposta més interessant, doncs que faci el premi, que com a premi faci el projecte amb recursos o bé de la Fundació o bé del Ministeri i després tira endavant la cobertura. Jo crec que ho veurem, tots els que estem en aquesta taula, en aquesta sala, però està costant moltíssim, és una tasca. Nosaltres el que ara heu vist és aquesta nau i aquesta, on s'ha fet la intervenció. I després aquesta és nova, que és la nau panoràmica, on us he dit que es fan exposicions temporals i tot tipus de trobades. Aquesta de moment no s'ha construït i aquesta és un espai de reserva. I la idea no seria només un altre quart de rotonda, seria tancar el cercle fins aquí, cobrir totes les locomotores de vapor. Aquesta i el vapor. Totes les locomotores, de fet, aquí, una part, aquí estan les de vapor, les grans, i una part d'aquí són elèctriques i són. Quines singularitats té aquest museu? Pues la seva ubicació, com ja sabeu, està en unes instal·lacions, les primitives instal·lacions ferroviàries de Vilanova i la Geltrú, que això ja fa que tingui un valor important. Després ser una casa dels trens. Nosaltres li diem la casa dels trens perquè és el concepte de llar, d'una llar acollidora, cuidadora dels seus habitants i dels seus convidats. I nosaltres valorem molt el tema, bueno, ja ho sabem, de les persones. És un patrimoni industrial ferroviari on podem mostrar el paper tan revolucionari que ha tingut el ferrocarril amb l'evolució de la història social i tècnica. Aquesta és una altra de les singularitats. Nosaltres mostrem el que ha estat aquest paper determinant a la nostra història. No estaríem aquí, seguríssim. El tren va marcar un abans i un després a la nostra història i a Mataró no diguem. Mataró de manera especial. Aquí ja han passat diferents persones explicant el que ha suposat, el que va suposar l'arribada del ferrocarril a Mataró. El Nubiola ja ha participat? El Nubiola ja ha estat aquí, no? Sí, per ser. Va, bueno, ho sabeu, per el Nubiola i per tots el que ha suposat. I sostenibilitat, la voluntat de seduir a la ciutadania de les avantatges de la utilització de la mobilitat sostenible que suposa el tren. A nosaltres ens agradaria que la gent quan acaba, perquè fa temps ja que ho tenim, que ho fem, quan acaba el seu viatge, el seu recorregut per al museu, s'estimi més el tren. Només les coses que t'estimes les cuides, que el valori més i que l'utilitzi més.
Jo tenia previst avui venir amb tren, com sempre, però va, soc una noia que tot el dia, la niña de l'estació, aquesta soc jo, tot el dia amb tren. Bueno. Però el francès, que ha vingut, m'ha dit, podíem anar amb cotxe, perquè arribem una mica abans, bastant abans, i com avui estàvem molt liats amb la subvenció, teníem que tancar una subvenció, teníem moltes coses, així es podem apurar una mica més i sortir i anar amb cotxe. I jo li havia dit a Toni Viada, al Ricard i al Lorente, que sisplau que em vinguessin, que no podia venir abans, però si em venien a buscar el tren. I al final se m'ha passat, des de quan vaig una mica accelerada, se m'ha passat i ells han anat a l'estació i jo he vingut amb un cotxe. I hem trobat un accident. Hem estat aturats, no sé quanta estona, uns 3 quarts d'hora. Avui era de Rodalies, estava puntual, puntual, eh? No, però no ho diguis com una cosa fora de... Vull dir que si haguéssim vingut amb el tren, haguéssim trigat menys, perquè el tren, ja dic, a part de que quan utilitzem el tren estem contribuint a tenir un medi ambient més net, més cuidat, i cada persona quan va al tren fa una aposta per un món millor, i aquesta és una realitat. Llavors, nosaltres el que pretenem és que quan les persones surtin del museu tinguin aquesta sensació de el tren val la pena, s'ha de cuidar, no hem de posar els peus a sobre, davant del seient de davant, perquè és un patrimoni de tots. I aquest, ja dic, són les, com si diguéssim, la columna vertebral de la Casa dels Trens. Estem encantats, em sento molt agraïda d'aquesta invitació que vam fer a Mataró aquest 4 d'octubre. Em fa moltíssima il·lusió. El meu pare segur que ens està veient i també estarà molt content. I que el 28 vindré aquí i que vosaltres us convido a fer un viatge únic en el tren del temps, del passat al futur, a la Casa dels Trens. I que moltíssimes gràcies al Consell Comarcal del Maresme, al Cercle Miquel Viada, al Toni Sempre, Tirant, al Ricard, que sou unes persones excepcionals que heu fet una tasca importantíssima per continuar cuidant que el foc mai s'acabi, perquè sempre estigui la història del ferrocarril a la ciutat i el que va suposar estigui cremant i a molta força. Us ho agraïm moltíssim a tots els enamorats i les enamorades del món del ferrocarril. Moltíssimes gràcies. D'integració de tothom. El sector ferroviari és un sector
que ens hem de fer estimar. Potser no ho hem intentat o potser no ho hem aconseguit suficient. Llavors, d'una manera amable, d'una manera cuidada, el que hem de fer possible és que hi hagi una més gran cohesió, sí, entre la ciutadania i el sector del ferrocarril, que l'integra moltes persones i que cada dia fan una tasca importantíssima, sens dubte. Bueno, si voleu fer una pregunta ràpida. No, jo soc la Victoria Llosa, de l'any 69, que el grup nostre de Camins, que és una mica més lluneta, va dir, anem a l'estació de Mataró, que avui passa el Tau català, el tren més ràpid del món en aquest moment. I ja que vam anar tots a l'estació de Mataró, i clar, tant per arribar al Tau a Mataró, va frenar una miqueta. I clar, tots ens vam quedar com l'hem dit, oh, el tren més ràpid del món. No vull dir que és una curiositat, que ara pues, ja no hi és el Tau català, sinó que ja s'ha augmentat més la velocitat amb l'AVE i tots els altres trens d'altres països. Però que jo recordaré sempre allò, que tots els amics ens vam trucar, ei, a l'estació de Mataró, que en deferència va passar el català en Taló, per Mataró, perquè era llavors el tren més ràpid del món. Si em permets, i vaig a compartir una cosa que jo crec que no sabeu gaire. És que hem estat a punt, bueno, o vam estar a punt, o vam fer tot el possible, però al final no vam acabar perquè és molt complex, per tota aquesta complexitat del ferroviari i del sistema ferroviari d'aconseguir que vingués a Catalantalo el dia 21. Ho vam lluitar molt, vam estar a mi em feia moltíssima il·lusió que vingués a Catalantalo, pensava que era un tren històric molt representatiu per Catalunya, del que va significar l'obertura mental, la possibilitat d'anar a França, a Suïssa, sense transbordament. Jo crec que va portar aquell tren, noves idees, noves maneres de fer, i que en el seu moment va ser un tren absolutament rupturista doncs en aquest viatge del tren del temps que fareu hi ha una part dedicada a Talgo i un Talgo, hi ha un Talgo 2, el primer Talgo que va circular, que es pot veure. Gràcies. Després de 7 anys centenari ja no estem, perquè ens poden treure les vies com a cosa, perquè els tambulars que han passat mai han tombat cap tren. I ara ens volen treure aquestes vies que són centenàries, i és una colla de Mataró. A veure, per què ho volen fer això? No ho sé, però nosaltres no som partidaris. La via de Barcelona Mataró s'ha volgut popularment per la línia de la costa, no? Que és un llegat, no és un llegat, que van deixar els anglesos, no? Que van construir per línia recta, que era el més barat possible, no? I ho van fer des de la vora de les platges. Van tenir problemes amb els pescadors de la lona, però al final van arribar. I bueno, jo no crec que es treguin les vies de la costa perquè això va a milers i tenir milers de millors. No ho veig. Molt bé, no hi ha més preguntes? Jo no sóc molt abans. Jordi Barrera? Sí, està fantàstic, com que sí. I sobretot, recordar els començaments de com va anar tot. Jo només us voldria dir la il·lusió que va tenir l'any 72, perquè allò per nosaltres ja era el museu. Després, com ho vaig dir, s'ha comptat, va durar un any una mica més. Jo ja no hi era perquè estava amb el servei militar, però encara hi anava amb companys, i això és una llogarada que acaba de resultar. Allà hi havia una persona de Renfe, que era un maquinista, que no podia fer de maquinista per problemes físics i que el tenien allà.
Aleshores, mentre hi va haver aquesta persona que obria el museu amb entrada al museu i anava moltíssima gent, si ho diumenge, matí, tarda, i anava moltíssima gent. Es cobrava per entrada un bitllet pendent, que valia 3 pessetes. I aquest senyor, quan havia vengut tots els bitllets, anava a la taquilla de la sessió i ingressava a la reclamació. I a nosaltres, el voluntari, se'ns deixava fer el que podia amb les màquines. I aquella il·lusió, doncs, aquest senyor, com no sé si va jubilar o va canviar la residència, va tancar el museu el 74 o 75, i aleshores va venir aquest temps fosc de carència en què es van nomenar moltes peces, es van vandalitzar, es van trencar moltíssimes coses, s'han perdut, desgraciadament, peces irrecuperables. I després tornava a partir del 88 la il·lusió amb en Ricardo Campo, que és, com has dit, una persona fantàstica i un tècnic de primera del ferrocarril, dels millors que ha tingut la cinquena zona, anar-lo recuperant tot poc a poc i veient que aquesta obra que tu has continuat, que allò es consolidava ja de manera irreversible, que no tornaria a passar el que va passar l'any 75, sinó que allò poc a poc, amb alts i baixos, es feia seu fins a el que això deu, el Museu del Ferrocarril de Catalunya. Gràcies, Jordi. Dos paraules més, sisplau, Adrián. Jo volia dir que aquí anava molt bé quan hi havia el trenc a l'aire del món. Anava molt bé. Aquest és el sistema, aquesta és la complexitat del sistema ferroviari. Que s'ha de, és a dir, ha estat tot lligat amb, és a dir, s'ha de fer com una, es fa com una xarxa i en un moment donat sembla que va millor, que vagi per un lloc, cap a un altre, però no sé, no sé ben fer, jo no conec els plans que hi ha, però ja traslladaré a qui hi hagi de lloc, ja ho dic, ho direm, no? Ho direm. Tenim una paraula més, eh? Una pregunta, hi ha un locomotor de l'ordre de marxa al museu? O sigui, està pensat invertir perquè n'hi hagi? A veure, la locomotora Mataró funciona, però no pot entrar, no pot anar per la via perquè les condicions de circulació dels trens històrics cada cop són més rígides i més complexes i després que les línies ferroviàries, per exemple la línia de Barcelona-Vilanova o la de Barcelona-Mataró tenen unes freqüències de pas, posar el tren turístic, un tren històric és molt complexa. Llavors tenia un tractor que també està en funcionament, després tenim l'OU, que funciona també, que és el que fa tot el recorregut. També acabem de fer la restauració d'un tractor de maniobres també dels tallers que ens van donar. I després tenim una locomotora Cuco, petitona, que s'ha de fer una reparació dels tubs, però que ha estat funcionant fins fa un any i mig o sí, un any i mig o així. Posar en funcionament una locomotora de vapor té una despesa molt gran. I com hi ha tantes coses, per exemple, vull dir, posats a triar, jo el que vull és que es parli totes, és a dir, cobrir les locomotores. Llavors, és una mica posar en focus què és el prioritari posar tota l'energia per aconseguir el que ens sembla que és prioritari. Què és prioritari? La conservació i la custòdia d'un patrimoni únic que nosaltres hem de cedir als nostres nens i als nostres pacients. Llavors, l'energia per posar en funcionament més locomotores de vapor que no poden sortir a la via, no, en aquest moment no poden, jo crec que s'ha de pensar una cosa de prioritats i encara queda tant perquè el museu sigui plenament accessible, per exemple. Allò que us deia abans que la gent s'ensopega amb els carrils, la cobertura de la part exterior va lligada també a tota la pavimentació de les altres vies, deixant les vies perquè puguin circular els trens, però que la gent no s'ensopegui. Tot això són diners.
és convèncer a les persones que tenen recursos perquè inverteixin en aquesta casa dels trens. Però ja dic, és qüestió de prioritzar. No, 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 última pregunta que puc fer. El manteniment de l'estació de qui pertoca? De l'estació? Per exemple, de Mataró, que l'ascensor està parat dia sí, dia també no funciona. I la gent que tenen problemes de mobilitat variada, inclús les mares que van amb el nen o el cotxet, a qui pertoca això? Jo crec que és les famílies a qui pertoca la gestió de l'estació de Mataró. Jo crec que sí, que sí, que sí. És que ara està dubtant perquè està passant per aquí. Les edificis i instal·lacions jo crec que són de l'IF. Sí, però la gestió... Gràcies per la producció.